tranquil·la, tranquil·la. Un dinar al gourmet d'Avinyón demana el seu temps. El Julià ha trucat no sé quantes vegades. Oh, tinc bona coartada. Ha estat ell mateix que m'ha enviat a dinar uns clients perquè ell havia d'atendre el gran cap Mr. Glassman. I calia que us entoléssiu 3 hores per dinar? I tant que calia. El Tournedor Royal Caprice du Roi o crème de fruit de la Foguette de la Bretanya s'ho mereixia. Per què hem de posar aquests noms tan llargs? Dona, si em volen clavar 4.000 peres per un tros de carn fregida amb mantega, doncs sí. Carai, Quico, per fi et trobo. Era un acte de servei. No te'n recordes que em vas enviar a dinar amb els dels laboratoris ZZ Sang? Ah, sí? I què? Com ha anat? Perfecte. Han pagat ells. Encara que me'ls calés que m'hauré de gastar en medicaments per pair el dinar. Eliminar els gasos i abaixar el colesterol recuperaran la seva inversió àmpliament. Doncs mira, et buscava perquè tinc un problema amb Mr. Glassman. Doncs avui dia no convé gens tenir problemes amb els americans. Què ha passat? Abans que se'n torni als Estats Units, l'he de convidar a sopar. Porta-la al gourmet d'Avinyón. Amb el que jo he dinat avui et faran descompte. Un executiu americà no se'l pot portar a un restaurant. Ah, no? No, el que valoren més és que l'anfitrió el porti a casa seva. És a dir, jo, I? que no el puc portar a casa meva. Per què? S'ha acabat la reserva de ketchup? M'estan fent la cuina nova, ho tinc tot potes al l'aire i obert. Si el convido a sopar a casa es pensarà que sopa amb la delegació de Beirut. I he pensat que el podia portar a casa teva. A casa meva? Ja ho entenc, ja. Vols que prepari un dels meus plats famosos? No! Aquests que... És evident que no. Que no saps com són els americans quan fan demandes per danys i perjudicis. Mira, per un enverinament et podrien demanar una milionada de dòlars. Saps què faràs? Què faré? Faràs un sopar senzill, de peix. O encara millor, de marisc. El marisc només s'ha de coure. I maionesa de pot. Un americà no pot suportar la teva maionesa amb bany. Està bé. Tranquil. Tu digue'm quin dia és l'esdeveniment i jo ho prepararé tot. Que no ho has entès? És avui el dia. Avui, però si és impossible... Esclar que és impossible. Per això t'he estat buscant tota la tarda desesperadament. Com si fossis... La Madonna. La Madonna, mare que et va... Escolta'm, són les 5. Jo no tinc temps de preparar... Sisplau, Quico. Haig de quedar bé amb Mr. Glassman. Fes qualsevol cosa. Jo no puc fer qualsevol cosa. Toca el 2 cap a casa ara mateix. Passa per una marisqueria i compra 2 o 3 llagostes o el que sigui. Abans de les 9 seré a casa teva amb Mr. Glassman. Escolta'm, amb un parell d'hores jo no puc preparar un sopar exquisit. Oh, això no té cap importància. Primer, als americans els encanta el menjar ràpid. I segon, tu no has fet mai un sopar exquisit. Sobretot, Quico, és importantíssim que Mr. Glassman es trobi com a casa. Vols que em disfressi com a Mickey Mouse? No cal. Però sí que hi hauries de posar una mica de trezzo. Algunes revistes americanes, una bíblia... Una bandera. Una bandera americana? Què? Em penses ajudar o no? Ah, sí? Però què és tot això? El desembarcament de Normandia? Més o menys. Us hauria convidat a Mr. Glassman a sopar aquí, aquesta nit a casa. El director executiu de la Johnson & Johnson per a Europa. Ui, i penses cuinar tu? Ara que teníem bones relacions amb els americans. Què vols dir? Oh, que ara entenc el sentit de la bandera. Deu ser per tapar el fèretre. Que divertit, eh? No t'ho prenguis a broma. Més d'una guerra ha començat perquè algú ha pelat un americà. Ah! Què és això? Per què no ho veus? Un agent de la CIA perfectament camuflat. Lourdes, sóc en Quico. Voldria parlar amb en Julià, sisplau. Sí. I què has comprat per veure? Cola-Cola collita del 70? Julià, he passat per la marisqueria i he comprat llagostes. És el que volies, oi? Sí. Les couré i llestos. Sí, i es cremarà la mà, com sempre, amb l'aigua bullint. Escolta'm, com a mínim em deixaràs preparar una salseta. Però si no és gens fort, aquesta salseta, és a base d'herbes, vinagre de vi de xerès, pell de llimona...
Està bé, posaré la salseta en un bol a part. Sí, he trobat una bandera i una bíblia i uns números endarrerits de la revista Life. Per les postres? Jo també he de fer postres? Però jo què sé, a les pel·lícules sempre parlen d'allò de deliciosa compota de manzana de la tia Mimi. Però jo de què carai sé de què es tracta, això? Està bé. Li diré a la meva sogra que faci algunes postres. Adéu. Deixa-la. Deixa-la. Ja la ficaré jo. No, tranqui, que el que em sembla que té problemes ets tu. Va, en què vols que t'ajudi? Recuperar la meva dignitat. Perduda completament. L'àvia! Oh, qui parlava d'indignitats? Un momentet, noies, em sembla que hi ha algú. Tranquil·les, no hi ha ningú, és el meu gendre. Què passa? Amb qui parla? Això mateix volia saber jo. Què hi fas aquí a aquesta hora? Ui, és molt llarg d'explicar. Com t'ho diria? El Tractat d'Amistat Espanya-Estats Units està a punt de posar-se a prova. No entenc res. Què és aquesta bandera? Que ens han envaït els marines. Oh, ha anat de poc. Aquesta nit arriba un famós executiu americà. I el teu pare pensa cuinar? Sí. Doncs millor per la seva dona. Tots aquests executius americans tenen unes assegurances de vida fantàstiques. És un supercap del papà. Ara ho entenc. D'aquí a 24 hores el teu pare estarà en atur. Prou bestieses. Precisament li volia demanar un favor. Tu em volies demanar un favor a mi? Què deies que diu bestieses? Hauria de preparar unes postres per aquesta nit al sopar. Sí, home, sí. Què més? Perquè tu t'emportis el mèrit. A més, no puc. He vingut amb unes amigues i tenim una reunió. Passeu, noies. Amb unes amigues? Pensa fer una reunió amb unes amigues aquí a casa? Sí, què? Que està prohibit, potser? Però, escolti, no poden fer una reunió aquí, precisament avui que ve l'americà a sopar. Ai, tranquil. La reunió és a la meva habitació i no farem soroll. Apa, vinga. El meu gendre té visites. Escoltin, sobretot no les vull sentir i no surtin de la seva habitació sense demanar-me permís. Però què passa? Ai, és que aquest monstre m'ha atacat. Ai, tu què faries si sabessis que em volien assassinar amb aigua bullint? Ui, només potser té sentiments anti-yanquis. Sí? Julià, sí. Que com va? Perfecte. Estem intentant reduir una llagosta, però resulta que és una llagosta ninja i no hi ha manera. Si m'haguessis deixat fer la sopa d'anxoves amb almívar... Què penso fer? Doncs no sé. Provaré de matar-la amb la màquina de fer forats. Crec que la broca del buit n'hi haurà prou. Si li encerco un trastossulls, morirà l'acte. Què? Sí. Molt bé, ja estic assegut. Què? Què? Però si és 1:15! Escolta'm, està bé, però no responc de res. I ara què més? Res. Un petit detall sense importància que ens havia passat per alt. Els americans no sopen a la mateixa hora que nosaltres. I això com es menja? No nomenis la paraula menjar, que s'excita la llagosta. Això vol dir que Mr. Glassman vindrà a sopar d'aquí 57 minuts. No et desesperis. A Barcelona hi ha més agències de publicitat. Però gairebé totes tenen un patró americà. Merda, podies haver posat la bandera en qualsevol altre lloc. Tu m'has dit que la pengés a qualsevol lloc. Però en aquest no. Aquí vaig tenir penjat durant 12 anys un retrat del Che. I qui és aquest Che? Un valencianet? Un valencianet. Però com vols que el Che sigui un valencianet? Ja sóc. Ja vinc. Sí. Home, ja era hora. Era la cuina. Good evening, Mr. Glassman. Bona nit, senyor Pico. Endavant, passi. Oh, molt bonic apartament. Gràcies. Segui, Mr. Glassman. Li prepararé alguna cosa per veure. La revista Life. Fa 4 anys. Sí, ja sap com funciona Correus Espanya. Què t'has fet? Doncs la primera llagosta era una llagosta ninja, però l'altra era una mestra de Kung Fu. Home! És que la màquina de fer forats quan he entrat a matar i... Has arribat a preparar alguna cosa? Tranquil. He mort les llagostes amb insecticida i les he preparat a la màquina. Només em falten les postres. Tinc el pastís al forn. Quico,
No cal que et recordi la importància que té que Mr. Glassman surti content d'aquí avui. No cal, no. Ja m'ho has repetit moltes vegades. El seu aperitiu, Mr. Glassman. Ah, thank you. Perdone. Mercès. Mercès. En Quico em deia que ha fet un sopar senzill, però molt suculent. Sí, amb la sort que tinc, com a mínim, deu ser de l'Associació Americana d'Amics de la Llagosta. I vostre quina? Sí, com que és vidu, Mr. Glassman és massa conservador per dir-li que ets divorciat. Ja m'agrada ja la idea d'assassinar la Laura. Mr. Glassman, quan vostè vulgui, serviré el sopar. Oh, yes. És tardíssim. És més d'un 7:45. Segui, Mr. Glassman, segui. En Quico ha fet llagosta. Llagosta? De quina mena? De quina mena? Doncs en realitat no... Llagosta d'aquí, del Mediterrani. Es diferencien de les americanes perquè aquestes són més... més combatives. Tenen un aspecte formidable. Gràcies. No les has netejat prou bé. Aquesta té un tros de nas teu a la pinça. Bona nit. Mr. Glassman, la meva filla. My daughter. Pubilla. Molt de gust. Igualment. Caram, Diana, quina amanida. Ja es nota ja que fas disseny. Sí. No t'ho prenguis de broma. Tenen una assignatura d'aquestes. És com l'Ikebana, però amb hortalisses. Sí. Si ho permete. Sí. Hi ha una Bíblia en aquesta tauleta. Beniré la taula. Havent cuinat el teu pare val més que estiguem ben Déu. Oh, Heavenly Father, bless this table as we give our gratitude for your infinite goodness. We thank you for the abundance of food on this table, and thank you for bringing us together at this table. May our friendship be as everlasting as your divine love. Amen. Amén. Amén. Què ha estat això? Deuen ser les obres del metro. Sí, les obres del metro que es van acabar fa un mes. Bé, Invents teus per animar la nit? Les obres del metro, que es deuen haver deixat alguna cosa per fer. Ja se sap, Mr. Glassman, aquest país és el país dels nyaps. Tasti aquesta salseta a base d'herbes, vinagre, vi de xerès i pell de llimona. No té ketchup. Ketchup? Ketchup. Per què vol ketchup? sí que en tenim, Mr. Glassman, ara li porto. Traïtora. Una mica de vi, Mr. Glassman. Aquest és un blanc, sec, lleugerament furitat, d'una bodega familiar que jo mateix... No té llet. Llet? Llet. No sé si podeu aguantar. Sí. Però on vas amb aquest tetabric? Què volies, que posés la llet en una ampolla de whisky buida? Oh, però per què no es va comprar una multinacional francesa? Aquests com a mínim saben menjar. Senyors, fem un brindis. Deuen ser els déus de la gastronomia. Volia brindar amb una copa de llet. Senyor, em pot explicar què passa aquí? Doncs realment no ho sé. Quico, vols dir que són les obres del metro? Del metro? Això és obra de diable. El diable, el metro... Tots dos són sota terra, Underground, mister. Ha estat una dona! Això no, El diable! El diable! El diable! El diable! Tranquil, que no és el dimoni, encara que ho sembli. És la meva sogra. La sogra? Sí, la meva sogra. Però què vol, ara? Que puc parlar amb tu? Dispensi, dispensi. No, Joan, Mr. Glassman. Quan em parlen tant respectes que passa alguna cosa grossa. Què ha passat? La Carme ha tingut una lipotímia. Però qui és la Carme? La mèdium. Què? La mèdium m'ha dit. Sí.
Però vol dir que estan fent espiritisme a la seva habitació? No t'ho vull dir, però n'estem fent, sí. Ai, ja ho entenc. La taula que es mou, la llum que se'n va... Era vostè, esclar! És que tenim problemes de comunicació. Doncs si aquest cop la línia falla no poden dir que és per culpa de la telefònica. Per això la Carme s'ha hagut d'esforçar i ha quedat garrativada. Però escolta, ni a mi que m'explica. Ara la traurem de l'habitació, t'ho aviso, perquè aquest yanqui no tingui un altre atac. Està bé. Treguin-la dissimuladament i jo el distrauré amb les postres. Això, sí, les postres. Oh, no! Passa. Com que la llum se l'ha anat i ha tornat tantes vegades, doncs el pastís no ha pujat. Ara podria fer l'acudit que tu no hi ha res que et pugi, però no és el moment. Tant és com que el pensa cobrir de ketchup. Molt bé. Mr. Glassman, el pastís. Ara deixarem que refredi una mica perquè baixi, eh? Ui, encara més? Es pot saber què passa? Que tu hi ha un nefro, sempre estàs... Mr. Glassman. Mr. Glassman. Mr. Glassman. Oh, Mr. Glassman! Està aquí. Què diu aquesta dona de Satanàs? Si aquell poble no porta la Bíblia a la mà. Ja ens l'emportem? Sí, ja us la podem emportar a Hollywood, que es guanyarà molt bé la vida fent efectes especials. Bon dia, papà. Què? Has dormit bé? Dormit bé? No diguis bestieses. Tota la nit ha estat un malson increïble. Ostres. He somiat que era un marine nord-americà a les ordres del tinent Glassman, que desembarcava a una illa japonesa i que ens bombardejaven en llagostes expertes en Kung Fu. Tranquil, papà. Tranquil? Quan aconseguia escapar-me de les llagostes, em començava a enfonsar en... allò... Arenes movedisses? No, era una barreja de ketchup i llet. I Mr. Glassman? El tinent Glassman en rematava perquè no patís. I et puc dir que no se'l veia gaire disgustat quan ho feia. Doncs quina nit, eh? I quin dia que m'espera. Serà el meu darrer dia en aquesta empresa. Va, exagerat. Exagerat? Si es tractava de quedar bé amb Mr. Glassman, tindré sort si no m'acusa d'intent d'assassinat en grau de tentativa. Tranquil, papà, hi ha altres feines, no? Per mi no. Tinc una edat molt crítica. Encara que no té cap importància, perquè penso assassinar la teva àvia i em passaré la resta de la meva vida a la presó. Bon dia. Bon dia. Era la bessona d'Alien 3. Te queda cafè? Sí. Què? Pensa alegar alguna cosa abans de morir escanyada? Almenys em podia donar una explicació. I què vols que t'expliqui? L'aquelarre que vam muntar ahir a la nit. Què? Era un assaig per la festa final de curs al casal d'avis? No diguis bestieses. L'únic que volia era contactar amb el meu difunt. En el seu difunt? Però és que ni tan sols ara el pot deixar tranquil, pobre home. Ai, vés a la porra. Havia de parlar amb ell sobre uns papers de la pensió. Què? Resulta que era bomber de la República. I per poder cobrar la pensió No cal que m'ho expliqui, no cal que m'ho expliqui. Hi ha dones que demanen diners als seus marits durant tota la vida, però que els persegueixin fins a la tomba... Quina vergonya! Com sempre, no has d'entendre res. I em pot dir per què la mèdium va començar a cridar com una histèrica quan Mr. Glassman va aparèixer darrere del sofà? Perquè, a més de mèdium, és un antiyanqui radical. Fantàstic! I què vols que faci amb la bandera? Pots fer una col·lecció de mocadors de disseny, perquè jo penso tornar a penjar el retrat del Che. No era valencianet, el Che. No era valencianet. Bon dia. Bon dia, Quico. Bon dia i adeu. Adéu.
No. Vull dir que ens hem de separar per sempre. Ah, sí? Mr. Glassman ja t'ha contractat com a cuiner a l'oficina central de Brussel·les? No és ben bé, això. He vingut a recollir els meus papers. M'han fet fora. Que t'han fet fora? N'estic segur. I en Julià també. Ah, no. En Julià és al teu despatx i ja fa estona que t'espera. Ah, sí? Sí. Esperava que em truquessis per donar-me una explicació. Una explicació. Sí, t'ho explico, no t'ho creuràs. La meva sogra es volia posar en contacte amb el seu difunt per una qüestió burocràtica, per no sé quins papers de la pensió. Veig molt rialler, que no ens han fet fora? Fer-nos fora? Què dius? Per quin motiu? Tot el contrari, Mr. Glassman em vol nomenar director adjunt de la divisió europea. Ah, sí? Ara sí que no entenc res. Ahir la nit vaig acompanyar Mr. Glassman a l'aeroport. Sí. Estava convençut que tot el que havia passat era un senyal del cel. Ostres! Quan ha arribat als Estats Units m'ha trucat de seguida. Mentre volava ha tingut una inspiració del senyor. Ah, és normal. Com que era més amunt, la comunicació era més bona. El senyor li ha inspirat un negoci. Saps que la Johnson & Thompson té una divisió alimentària als Estats Units? Sí. I què? Volen presentar un nou producte precuinat. La llagosta al diable. La llagosta al diable? Ingredients: llagosta, ketchup i llet. I qui es pensa menjar aquesta porqueria? Doncs després d'una bona campanya de llançament, milions de persones. Escolta, podries enviar-li la Medium a Mr. Glassman. Crearia uns efectes especials magnífics per a l'espot publicitari. Era una broma, senyora. Som prop de les 5. Tranquil·la. Un dinar al gourmet d'Avinyón demana el seu temps. El Julià ha trucat no sé quantes vegades. Oh, tinc bona coartada. Ha estat ell mateix que m'ha enviat a dinar uns clients perquè ell havia d'atendre el gran cap Mr. Glassman. I calia que us entolléssiu 3 hores per dinar? I tant que calia. El Tournedos Royal Caprice du Roi o crème de fruit de la forêt de la Bretanya s'ho mereixia. Per què hem de posar aquests noms tan llargs? Que no saps com són els americans quan fan demandes per danys i perjudicis. Mira, per un enverinament et podrien demanar una milionada de dòlars. Saps què faràs? Què faré? Faràs un sopar senzill, de peix. O encara millor, de marisc. El marisc només s'ha de coure. I maionesa de pot. Un americà no pot suportar la teva maionesa amb all. Està bé. Tranquil. Tu digue'm quin dia és l'esdeveniment i jo ho prepararé tot. Que no ho has entès? És avui el dia. Avui, però si és impossible... És clar que és impossible. Per això t'he estat buscant tota la tarda desesperadament, com si fossis...
et faran descompte. Un executiu americà no se'l pot portar a un restaurant. Ah, no? No, el que valoren més és que l'anfitrió el porti a casa seva. És a dir, jo, I? que no el puc portar a casa meva. Per què? S'ha acabat la reserva de ketchup? M'estan fent la cuina nova, ho tinc tot potes al l'aire i obert. Si el convido a sopar a casa es pensarà que sopa amb la delegació de Beirut. I he pensat que el podia portar a casa teva. Casa meva? Ja ho entenc, ja. Vols que prepari un dels meus plats famosos? No! Aquests que... És evident. Dona, si em volen clavar 4.000 peres per un tros de carn fregida amb mantega, doncs sí. Carai, Quico, per fi et trobo. Era un acte de servei. No te'n recordes que em vas enviar a dinar amb els dels laboratoris ZZ Sang? Ah, sí? I què? Com ha anat? Oh, perfecte. Han pagat ells. Encara que me'ls calés que m'hauré de gastar en medicaments per pair el dinar. Eliminar els gasos i abaixar el colesterol recuperaran la seva inversió àmpliament. Doncs mira, et buscava perquè tinc un problema amb Mr. Glassman. Doncs avui dia no convé gens tenir problemes amb els americans. Què ha passat? Abans que se'n torni als Estats Units l'he de convidar a sopar. Oh, porta-la al gourmet de Mignon amb el que jo he dinat avui